Hola, et sents estrany, veritat? Et sents com si t'hagueren extirpat un tros de la teua vida. Com quan busques una cosa que fa 15 segons la tenies a les mans. O com quan entres a la cuina i no recordes a què has anat a la cuina. Tranquil, tranquil·la. Nosaltres t'entenem. Ens passa igual. I encara que aquest any no tinguem una fira massa normal, hem de comprendre que de vegades hi ha coses que ens superen. Però no passa res. Tu ets forta. Ets fort. Encara que si et dic la veritat, nosaltres estem un poc melancòlics perquè no podem contenir les ganes de tornar-te a veure. No ens importa qui sigues. Tenim moltes ganes de tornar a mirar-te a la cara. Tornarem a parlar, vingues d'on vingues, o sigues de la tribu que sigues. Ens esforçarem per entendre't. Perquè la fira és per a tots, per als nanos i per als gegants. És per als superherois i per a les superheroïnes. T'esperem vingues de Gryffindor o de Slytherin. També si vens del país de Nunca Jamás. I per descomptat, t'esperem també si... I aquests d'on venen? De la casa Lannister. Fins i tot ens té igual a quina perruqueria vas, si és que vas a alguna, clar. Sigues princesa o sigues villana. Vingues a soles, en família, amb amics, amb els nets, amb els avis... Sí, tu, mira i dalt. Et prometem que tornarem amb més diversió, més espectacles, més menjar. Bé, també amb més canvi. D'acord, i amb més servillets. I quan ens retrobem, ens tornarem a saludar. Tornarem a compartir i compartir. No t'amagues, que s'ha de compartir. Tornarem a triar, tornarem a jugar i a triar. Tornarem a aprofitar la calor humana per a resguardar-se de les primeres frescors de novembre. I triar. I tornarem a comprar amb el dit. Tornarem a barallar-nos i a reconciliar-nos. Tornarem a besar-nos, cadascú com puga, clar. Tornarem a riure, que sí, que ja sabem que estàs fart d'estar a casa. No et preocupes, no és necessari tirar-se les mans al cap. Tampoc falta tant. Un anyet. En la fira tots i totes tenim lloc, recorda-ho sempre. Bé, tampoc és necessari que tot atues. Però no oblides, que nosaltres no ens oblidem de tu. Tornarem amb més força. T'esperem amb més ganes. Fira de Tots Sants de Cocentaina. No perdes mai la il·lusió.